Hola a todos y a todas, alumnos del XPLAY. Bienvenidos a un nuevo video tutorial. Hoy tenemos con nosotros a Carlas Abarca. Hola Carlas, buenos días. Hola, buenos días. Bien, nuestro video tutorial de hoy va sobre el certificat digital. ¿Vale? Hola. Com ho tens el certificat digital, per explicar-nos una mica? Bé, en tinc diversos. Tinc el certificat a l'ordinador, el tinc, com veurem després, aquí en el xip del DNI. També tenim un certificat digital i molta gent no ho sap. Ah, molt interessant. Bueno, començarem amb la nostra tònica, que és que t'anirem fent preguntes i tu vas responent, vale? D'acord. Vinga, primera pregunta. Què és el certificat digital i qui pot obtenir-lo? Molt bé. El certificat digital és un software que ens permet identificar-nos a nosaltres de forma unívoca. És a dir, nosaltres quan anem a algun lloc oficial ens podem identificar amb un document d'identitat, amb el nostre DNI. Amb el certificat digital, el que fa aquest software és identificar que la persona que està al darrere de l'ordinador som nosaltres i no una tercera persona. Vindria a ser això. És a dir, identifica que som nosaltres mateixos i que no hi ha ningú darrere d'aquest tràmit que volem sol·licitar, que volem fer. Exacte, que l'estem fent nosaltres. Perfecte. Molt bé. I per a què serveix el certificat digital? Bé, el certificat digital serveix sobretot per fer tràmits en línia amb les administracions. També hi ha hagut intents d'implementar el certificat digital per entrar en els comptes bancaris. Alguns bancs fa un temps s'havien implementat. El que passa és que, com que no s'ha donat molta versatilitat, molta vida en el certificat digital fins a hores d'ara, que amb la pandèmia hem vist la importància que té el poder fer tràmits des de casa sense haver-se de sortir i, per tant, ni escampar virus o poder enganxar virus per al camí. De manera doncs, més segura. Sí, molta gent no ha apostat pels certificats digitals, però cada cop hi ha més administracions que els tràmits volen que es facin online. Per exemple, totes les empreses han d'aportar la seva documentació a la Seguretat Social de forma digital. Ja no la volen, ja fa anys que no la volen en paper. Molt bé, Carles. Següent pregunta. Com ho puc fer jo? Com puc fer jo el meu certificat digital? Val. Primer de tot, explicar que els certificats digitals depenen de les autoritats de certificació. És a dir, nosaltres, quan anem a fer el DNI, anem a les autoritats, és a dir, anem a les comissaries de policia, que són les encarregades de documentar-nos. Els certificats digitals, hi ha unes autoritats que són les que estan reconegudes, que són les autoritats de certificació. En el cas d'Espanya, és la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, la que està a través del programa CERES, està encarregada de crear i de donar el valor de certificació als certificats personals que nosaltres sol·licitem. Llavors, nosaltres també hi ha d'altres. Per exemple, la Generalitat de Catalunya té el IDCAT, que depèn de la Generalitat. Totes aquestes autoritats de certificació funcionen en què una persona fa la sol·licitud de forma personal des del seu ordinador. Hi ha un segon pas, que és que un cop ja ha fet els tràmits de la sol·licitud, he d'anar a alguna administració presencialment per dir que sóc jo el que estic demanant aquest certificat en concret. M'he d'identificar amb el meu DNI o passaport o qualsevol document d'identificació. I tercer pas és tornar
Un cop ja han validat, tornar al meu ordinador on estava fent la sol·licitud i descarregar el certificat. Llavors, són, en resum, són uns passos senzills, el que ens podem trobar amb alguna miqueta de dificultats tècniques a l'hora de sol·licitar-lo. Et sembla si posem un vídeo il·lustratiu perquè els nostres alumnes ho tinguin una miqueta més clar? Sí, sí, endavant. Sí? A veure... Para obtener el certificado digital de la Fábrica Nacional de Moneda y Timbre, tienes que solicitarlo a través de Internet y descargarlo en tu equipo. Recuerda que debes realizar todo el proceso desde el mismo ordenador, el mismo navegador y el mismo usuario. Te contamos cómo hacerlo en 4 pasos. Entra en la sede electrónica de la Fábrica Nacional de Moneda y Timbre. Pincha en el apartado azul de la derecha, obtenga, renueve su certificado digital y en el menú de la izquierda selecciona certificado de persona física y obtener certificado software. Revisa las consideraciones previas. Asegúrate de tener un navegador apto y de que la configuración sea la correcta. Te explicamos el proceso con Windows e Internet Explorer. Te recomendamos que utilices la configuración automática y reinicies el ordenador. Si eliges configuración manual, descarga e instala la librería Capicom. Despliega el menú de herramientas del navegador, entra en Opciones de Internet y en la pestaña Seguridad. Selecciona la opción Sitios de confianza y a continuación pincha en el botón Sitios. Abajo, desmarca la opción Requerir comprobación del servidor https://... para todos los sitios de la zona y en el cuadro de texto, agrega estas direcciones de la Fábrica Nacional de Moneda y Timbre. Cierra la ventana y ahora haz clic en Nivel personalizado. Busca el apartado Controles y complementos de ActiveX, habilita todas las opciones y acepta los cambios. Cierra el navegador y vuelve a abrir la página para continuar. Vuelve a la ventana de consideraciones previas y en el menú de la izquierda pincha en solicitar certificado. Introduce tu NIF con la letra. En total son 9 caracteres. Si te faltan, añade ceros delante. Escribe tu primer apellido tal y como figura en tu DNI y añade una dirección de correo electrónico. En esa dirección recibirás el código de solicitud que luego necesitarás para completar el proceso y para futuras operaciones. Haz clic para leer las condiciones, acéptalas y envía la petición. Cuando tengas el código de solicitud, ya puedes ir personalmente a una oficina de registro para acreditar tu identidad. Este es el único paso presencial y es necesario para verificar que eres el titular del certificado. En el apartado Acreditar identidad de la web, puedes buscar tu oficina más cercana. Recuerda que tienes que presentar tu documento de identidad y el código que habrás recibido en tu correo electrónico. Recibirás otro correo electrónico en el que se te informará de que ya puedes descargar el certificado en el mismo equipo desde el que hiciste la solicitud, con el mismo navegador y el mismo usuario. En la web, entra en el apartado Descargar certificado. Vuelve a rellenar el formulario con tu documento de identidad, primer apellido y el código de solicitud. Acepta las condiciones de uso y descarga el certificado digital en tu equipo.
Para comprobar si has descargado correctamente el certificado, accede al menú Herramientas del navegador, Opciones de Internet. Selecciona la pestaña Contenido y pulsa el botón Certificados. En la pestaña Personal verás tu certificado. Aquí puedes hacer una copia de seguridad, seleccionando el certificado y haciendo clic en Exportar. A partir de este momento, te guiará un asistente de Windows. Elige Exportar la clave privada y pulsa Siguiente. Deja las opciones que se muestran por defecto y pincha en Siguiente. Escribe una contraseña, confírmala y pulsa de nuevo Siguiente. Escribe el nombre del archivo que quieras para la copia del certificado. Haz clic en Siguiente y pulsa en el botón Finalizar. Si se ha guardado la copia, se mostrará un cuadro informándote de que la exportación se ha realizado correctamente. Molt bé, doncs fins aquí el vídeo. Molt bé. Cal dir que s'han automatitzat molt els passos des de que es va implementar el certificat digital. Avui dia, un cop tenim el certificat digital en Windows, ja el tindrem a disposició de tots els navegadors. Uh-huh. Antigament, el certificat digital depenia de cada navegador i s'havia de importar en cadascun d'ells. Si feies, utilitzaves el Firefox, el Firefox utilitzava un sistema propi per guardar els certificats. Avui dia ja tots els navegadors van al dipòsit de certificats que té el propi Windows. Molt més fàcil pels nostres alumnes i per tothom que vulgui fer servir el certificat digital. Sí. Bueno, Carles, jo ja he fet totes aquestes passes, he demanat el certificat, he anat a buscar-lo i ara m'hauries d'explicar on el puc fer servir. Vale. A veure, el certificat digital serveix per identificar-nos a nosaltres, com he dit abans, com a persones físiques. Clar, on ho podem fer? Davant les administracions. Per a què? Per fer presentació i liquidació d'impostos, presentar recursos, reclamacions, emplenar dades del cens de població, la consulta i l'inscripció al padró municipal, la consulta de multes de circulació, podem consultar i fer tràmits per sol·licitar subvencions, podem consultar l'assignació que tenim en els col·legis electorals, podem veure també si les administracions tenim oberts expedients, quin és l'estat dels expedients. Fins i tot podem firmar documents des de casa, enviar-los per internet i que aquella signatura sigui vàlida. Per exemple, un contracte de compra-venda, un contracte de lloguer... és a dir, podem utilitzar-lo per infinitat d'usos. Hi ha moltes coses, sí que és veritat, sí. Et sembla si fem algun d'aquests exemples? Sí. Em vas guiant de mica en mica a veure com es faria algun? Sí. Per exemple, podem anar a la pàgina web de la Seguretat Social. A veure. La pàgina web de la Seguretat Social és seg-social.es. Aquesta primera que tinc aquí. Sí. Vale. En la pàgina veuràs, a la part de la dreta, on posa Seguretat Social, sede electrònica, el primer enllaç que posa tu Seguretat Social. Ah, vale. Baixo una miqueta. Aquest d'aquí, que sembla com una flor de color verd. Tu Seguretat Social. Exacte. Vale. Sí. Perfecte. S'obre una nova pestanya i llavors veuràs que pots accedir com a interessat o com a representant. Nosaltres, les persones físiques, no som representants de ningú, sinó que ens representem a nosaltres mateixos. Som els interessats, els propis interessats. Vale, doncs li pico aquí. Acceso como interesado. Como interesado. Sí. Llavors aquí veuràs que demana com accedir. Pots accedir amb clave permanente, que és un sistema de l'administració estatal en el qual t'envien com si t'enviessin un SMS, però és a través de l'aplicació del mòbil, una aplicació específica,
que envien un codi cada vegada que vols entrar. Aha. Però nosaltres accedim, que és més senzill, dona menys problemes, accede con DNI o certificado. Vale, el tinc aquí baix, el segon. Sí. Ah, vale, vale, vale. I ara aquí a dalt em surt el meu certificat. Suposo que l'haig de marcar. Has de marcar. I acceptar. Donar-li a acceptar, exacte. Vale. Uh-huh. Ah, vale. Ara em demanen el meu telèfon mòbil i el meu mail. I si dono consentiment o no dono consentiment. Què haig de fer ara, Carles? Sí, doncs has de donar el consentiment i sempre registrar el teu telèfon mòbil i el correu electrònic per poder recuperar o poder, vale, en el cas de pèrdua de... Mira, el que faré serà que posaré les meves dades, però com que són privades i no vull que ningú les sàpiga, et poso a tu a la pantalla. Et poso a tu aquí a la pantalla, poso que sí, doy mi consentimiento y aceptar. Ah, exacte. Vale. Mi informació, mira, aquesta sí que la puc compartir, perquè no són dades molt... Vale, el treball. Ah, vale, em posa que he cotitzat 18 anys i pico. Exacte. I que encara em falten 25 anys... 25 anys per jubilar-me. Bueno... No és gaire, ara sí, no, es passa no. Està hecho, això està hecho. Sí, no. Fins i tot aquí on et diu que et falten 25 anys, hi ha un botó on pots simular la teva jubilació per veure com quedaria durant aquests, si en aquests 25 anys continuessis cobrant el que guanyes. Però lo interessant és més avall, si continues més avall en aquesta pàgina, a l'apartat assistència sanitària et permet, des de casa, descarregar-te el... Si tens dret a assistència sanitària, descarregar el certificat per poder-lo mostrar qui faci falta. Pots afegir beneficiaris a la teva assistència sanitària, fills, menors, i per aquella gent que viatja per Europa, podem sol·licitar la targeta sanitària europea i està coberts amb la cobertura sanitària en els nostres viatges per Europa. Ah, perfecte. Tot fet des de casa sense haver-te de desplaçar. Ja. En aquest cas, la targeta sanitària europea no és un PDF, sinó que és una targeta plàstica que te l'envien directament a casa. A casa. Ah, vale. Pues, pico a sol·licito la targeta? Pots sol·licitar la targeta. Vinga, la sol·licitem. A veure si a la pandèmia ens deixa viatjar. Però on la sol·licito per mi, la targeta sanitària? Sí, a la part de baix, al final de, gairebé al final de la pàgina, et dirà, no tienes activa la targeta sanitària europea. I tens un botó verd on posa sol·licitar targeta. Ah, no, em deixa sol·licitar-la pels nens. Ah, pels nens, llavors és que la tens. La tindré en algun lloc. En algun lloc estarà. Bueno, la sol·licito pels nens, així també saben com funciona. Vale? Sol·licito targeta. Uh-huh. Ah, no, aquí també. Puc sol·licitar la meva, la de la nena i la del nen. Ala. Ah, exacte. Clar, perquè els tens com a beneficiaris. Sí. Vale, després, espera que posaré... Això perquè no es vegin les dades. Després em diuen a quina adreça vull que me l'enviïn. Vale? L'adreça postal. Ah, exacte. Aquesta ha de ser l'adreça postal. I a baix del tot posa sol·licitar targeta. Ah, li pico. Vale. Espera que ho posaré perquè ho pugueu veure. Aquí. Vale. Vanessa, t'enviaremos la targeta sanitària europea. Molt bé. I a més em puc descarregar el certificat provisional de la targeta. Ara, doncs li pico i me la descarrego. Ah, exacte. Vale, el que haig d'omplir són la meva data de naixement,
i la dels nens. Vale? Període màximo de validez, 90 dies. Exacte, això és per si tens urgència i has de marxar demà mateix, doncs amb aquest certificat supleix, és provisional i supleix la targeta sanitària. Podria marxar amb aquest PDF que has baixat, sí? Sí. Ah, perfecte. És provisional. Ja dic, la targeta físicament és una targeta de plàstic, tipus targeta de crèdit, i amb això pots, em sembla que la durada, si no recordo malament, de vigència són 2 anys, al cap de 2 anys s'ha de tornar a sol·licitar, però ho pots fer tranquil·lament amb el teu certificat digital, des de casa la pots sol·licitar. Ah, molt bé, doncs un tràmit molt, molt interessant. Sí, sí. Perfecte, Carles. I la darrera pregunta que et faig és sobre el DNI electrònic. Com funciona el DNI electrònic? Vale. Com us he dit, el DNI electrònic el tenim aquí, en aquest xip del nostre DNI, el tenim. Uh-huh. El que passa que per poder utilitzar això és en el nostre ordinador on ho col·loques. Necessitem tenir un dispositiu que és un lector de targetes intel·ligents. En aquest cas, com per exemple, aquest que tinc, i col·loquem el xip d'aquesta manera a la ranura. Ah, aquest aparell és el que tenen allà on et fan el carnet, no? Sí, és semblant. Coses molt semblants. Llavors, aquest és un lector. I amb aquest lector pots accedir al certificat que hi ha dins del xip del DNI. El funcionament funciona igual que amb el certificat electrònic que hem descarregat en el nostre ordinador. El que passa és que aquest certificat és portable. Me l'emporto a tot arreu. I el puc fer servir amb qualsevol lector de targetes intel·ligents, col·locant-lo, i el que passarà és que el sistema operatiu, el navegador, ens demanarà la contrasenya per poder accedir en el clauer que hi ha dins del xip. Llavors, el que haurem de fer és recordar el password, que és difícil de recordar, no és aconsellable portar-lo escrit, que ens l'han donat amb un sobresec, d'aquells que has d'obrir per veure què és el que hi ha escrit a dins. Quan ens fem el DNI, a part del DNI, ens donen aquest sobre on hi ha una contrasenya, on hi ha lletres majúscules, minúscules i números, tot combinat de tal manera que sigui difícil de recordar. Clar. Si volem canviar la contrasenya per alguna contrasenya que sigui més fàcil per recordar-nos per nosaltres, hi ha algun sistema memorístic, alguna manera, llavors hem d'anar a la màquina que hi ha a la comissaria de policia on fan el DNI, introduir a la ranura de la màquina i posar la contrasenya que ens han donat ells en aquest sobresec i anar a l'opció canviar contrasenya. D'aquesta manera podrem ficar-li alguna cosa amb lletres i números que sigui més fàcil per recordar per nosaltres. Però és clar, encara que és molt interessant el certificat del DNI, el problema és que no hi ha, els ordinadors no venen de fàbrica amb els lectors. L'hem de comprar a part. I també el que s'ha de fer és anar a la pàgina web del DNI Electrónico de la Policia Nacional i descarregar els drivers perquè es pugui l'ordinador Windows 10 pugui accedir en els certificats que hi han continguts dins del xip. És un procés una miqueta més complicadet, però tampoc és res a l'altre món, o sigui, es pot fer. Molt bé, Carles, doncs jo crec que ens ha quedat ja bastant clar el que és el certificat digital, el que és el DNI, com funciona i com podem fer servir-lo. Sí, i una altra cosa més. Per a aquells que no tinguin ordinador, però tenen un telèfon Android. Dins de la pàgina que hem vist
de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre per sol·licitar el certificat que ens ensenyaven, hi ha una opció per descarregar o obtenir un certificat per telèfons Android. Telèfons o tauletes Android. És a dir, també podem tenir el nostre certificat dins d'aquests sistemes que ara ja ho permeten. Ah, perfecte. Doncs superinteressant, perquè ara tothom tira més de mòbil que no pas d'ordinadors. Sí, sí. I amb el mòbil o amb la tauleta Android podrem també obtenir el nostre certificat i poder utilitzar els mateixos serveis des d'aquests dispositius mòbils. Molt interessant. Doncs això és tot, Carles. Moltes gràcies per la teva ajuda i els teus aclariments. De res. Vale? Ens veiem aviat. Fins adeu, a propera. Adeu.